del Castaula, un dels majors casos de corrupció de la història de la Comunitat Valenciana, amb 129 investigats en 7 peces separades. D'ací a uns minuts, a les 10, arranca la primera sessió de la Comissió d'Investigació a les Corts d'esta macrocausa, com diem, que investiga presumptes casos de corrupció a l'Ajuntament de València, la Diputació i Ciexa, l'empresa pública constructora de col·legis. Per ella han de passar un total de 19 persones, entre elles Francisco Camps, Ricardo Costa, Alfonso Rus, però s'obri la ronda de compareixences amb la denunciant del Castaula, la coordinadora general d'Esquerra Unida del País Valencià, Rosa Pérez Garijo. Aquí tenim en directe. Bon dia, Rosa. Bon dia, Marta. Com diem, esta comissió arranca amb la denunciant. Què esperes d'esta compareixença, d'aquestes compareixences, que són 19, no?, les persones que han de passar per ahí? Sí, sembla que sí. A veure, jo el que espero és que, a banda de les responsabilitats judicials, que se faran en seu judicial, nosaltres sempre parlem també de responsabilitats polítiques, no? I jo espero que aquesta comissió servisca també per a depurar responsabilitats polítiques. Nosaltres venim, doncs, evidentment, jo com a diputada i com a denunciant, doncs, a contar tot. Nosaltres és la primera vegada que anem a mostrar les nostres denúncies. Nosaltres les nostres denúncies les vam presentar davant la Fiscalia Anticorrupció a partir del 30 de juliol del 2014 i fora de la seu judicial nosaltres mai les hem entregat. Ens sembla que avui és el que pertoca. Avui venim així a les Corts i el primer que anem a fer és ficar a disposició d'aquesta comissió totes i cada una de les denúncies, en total 7, i el que esperem és que se pugui investigar i, com dic, depurar responsabilitats que pertoquen. Ja fa molt de temps, des de la primera, estem parlant de juliol del 2014, ja han passat ja més de 4 anys. I esteu satisfets amb els noms de les persones que han de passar per aquesta comissió o falta algú? Jo crec que se podria haver cridat a més gent, però bueno, anem a veure, no? Lo important és que siga útil, no? Que veritablement siga per a depurar responsabilitats polítiques, com he dit, i que si en algun moment se té que ampliar, doncs que ho puguen ampliar. El pla de treball establís que les conclusions han d'estar preparades d'ací a 5 mesos. Dona o no dona temps? Perquè es dissolen les Corts a finals de març. Bueno, jo suposo que ells, quan han fet aquest calendari, suposo que hauran pensat que els va donar temps. Nosaltres, bueno, doncs venim, jo vinc en qualitat de denunciant i, evidentment, doncs vaig aportar tot el que pugui i vaig ajudar tot el que pugui a aquesta comissió, però això veritablement depèn de si dels diputats de les Corts. Una de les peces derivades d'esta causa, la pesa del fraccionament del Pitufeig, està pendent o no de ser prorrogada pel jutge després que ho hagi demanat la Fiscalia Anticorrupció. Els investigats ho consideren una decisió inaudita i temerària. Com ho veu vostè? Bueno, jo crec que és de veres que els processos s'estan demorant molt. O sigui, jo la veritat és que desconec per què s'estan allargant tant, o sigui, si ahir n'hi ha una documentació o investigacions que encara s'estan fent, jo això ho desconec, però bueno, és normal que la gent que estigui en aquest procediment el que vulgui és que sigui el més ràpid possible. Rosa Pérez Garijo, coordinadora general d'Esquerra Unida i denunciant del cas Taula, moltíssimes gràcies per haver-ho contat així i la deixem anar, que ja comença la seva intervenció a la Comissió d'Investigació del cas Taula a les Corts en uns minuts. Moltes gràcies, Marta, a vosaltres.